que sovint ens diuen que som el futur, sí, molt bé, però no sé si tindrem un futur o no tenim una imatge molt clara del futur. Primer, teniu un futur, no ho dubteu. Un de cada 2 euros que es gasten al món en polítiques, en inversió social, és a Europa, sent només el 6%. El canvi climàtic depèn de nosaltres, però malauradament és una cosa que puguem només nosaltres sols decidir. Aquí què estem fent? Aquí s'ha decidit renunciar a les energies fòssils, petroli i el gas. Què vol dir? Posar molins de vent i plaques solars. Per què no baixar els preus del lloguer per a que les famílies sense casa? Perquè baixi el preu del lloguer i perquè baixi el preu de l'habitatge, el que s'ha de fer és, una de les coses que s'han de fer és fer més habitatge. I en concret hem fet un programa que hem presentat al Parlament de Catalunya per construir 50.000 habitatges de protecció, d'aquests especials, diguem-ne, per gent que té més dificultats d'aquí al 2030. Com es pot garantir que els infants amb discapacitats o necessitats especials puguin exercir el seu dret a l'educació i al lloc? Amb més recursos, vol dir més mestres i amb persones que els hi donin suport. És el que estem intentant fer. Què opines de l'ús i de l'abús a les xarxes socials per part dels adolescents i dels infants? L'equilibri que deia la teva companya és la solució a moltes coses de la vida. Per tant, ús i abús, en quasi bé tot, és equivocat i també en les xarxes socials. Teniu algun plan per els casos d'assetjament escolar que alguns adolescents i infants pateixen? Mira, aquest és un tema important. Hi ha uns protocols a les escoles. Per tant, el que hem de fer és protocols, assegurar-nos que es compleixen, i el que s'ha de treballar més és en com detectar això prèviament. Aquí també és molt important vosaltres, no? Que veieu que a vegades hi ha abusos a companys o situacions que no són bones, no? Però és un tema molt preocupant. Al Departament de Drets Socials tenim un programa que es diu Obro Fil, amb un xat per poder donar-li suport. Llavors, jo crec que és un model que estem en avaluació per veure si ho extenem, però és una manera de ser proactius per detectar, inclús a xarxes, conductes o paraules que ens preocupin i ser proactius per, amb un xat, la gent es posa a parlar i es pot derivar a professionals que estiguin darrere. Tens alguna opinió sobre el ràpid que s'està normalitzant que els menors fumin amb cigarrets o cigarrets electrònics i que tinguin un fàcil accés? Molt malament. Jo he sigut ministre de Sanitat durant la pandèmia. El principal problema de salut pública, la principal causa de mortalitat, no és el càncer, no és el cor, és el tabac. No fumeu. No fumeu. No mola, és molt dolent. El Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya és una peça important que hem d'anar avançant perquè sigui una eina pròpia d'escolta. És que el compromís del govern és escoltar-vos. A vosaltres, a la gent jove, a la gent gran, a la gent de mitjana edat. El dret de fer plantejaments, el dret de fer propostes, això ho teniu sempre. Que ho podeu fer i sereu escoltats i ho prendrem en consideració, clar que sí.